Intervenció 1. Tens un plat combinat per a dinar o sopar. I sí, has de menjar-ne el contingut per ordre de preferència. Intolerable a ingerir l'aliment de manera aleatòria. Generalment, se sol deixar el més bo per al final. Què t'agrada més, l'amanida o el bistec? Primer una cosa i després l'altra. Intervenció 2. Eres de l'equip blanc, del roig o del de l'asfalt? Quina és la ratlla del pas de vianants que et salvarà de morir ofegat enmig del carrer? Escac i mat. Has superat la intersecció amb èxit. No has xafat cap ratlla de color diferent. Intervenció 3. Has enviat un àudio de WhatsApp i no pots suportar no reescoltar-lo? M'hauré expressat bé? Quina veu tindreu i? Més greu? Més aguda? Fàcil. Reescolta'l i delecta't. Riu-te de tu mateixa. Intervenció 4. Vas al supermercat i has de comprar iogurt, però no et quedaràs tranquil·la si no agafes el pack del fons. De segur que caduquen més tard i, a més, estaran més fresquets, i així amb altres productes de la botiga. Intervenció 5. No pots dormir si no és que ho fas tapada amb un llençol. Ni tan sols pots traure el peu fora d'esta particular protecció. I ni parlar-ne si una extremitat ix fora de les fronteres del matalàs. És territori perillós. Intervenció 6. Et fa tírria veure un seguit de números sense sumar-los. Eres la calculadora amb cames, una matrícula de cotxe o moto, una data, un número de telèfon. Quina serà la suma? I així amb totes les xifres que veus. Intervenció 7. Per a tu, és inevitable no començar a llegir eixa revista de la sala d'espera del dentista des del final. No diuen que allò vos fa esperar? Llavors, per què no començar a llegir des de l'última pàgina? Intervenció 8. I sempre mirar el mòbil? Has arribat a un establiment on has de fer cua. Correus, la farmàcia, la parada de bus i metro. Eres dels que treuen el telèfon personal per mirar l'hora i, tot i així, no t'adones en quin minut exacte del dia estem? O eres dels que veuen les xarxes socials sense tenir cap interès ni haver rebut cap notificació? Llavors, malgrat que no ho vulguis reconèixer, tens una mania.